Som Si Fa No Fa Teatre, una companyia de teatre amateur de Cardedeu, que funcionem des de fa temps. Els dos darrers projectes han estat Jesucrist Superstar i Gloops i han tingut molt d'èxit, la veritat. I ara estem iniciant un tercer projecte que és Across the Universe. La veritat és que em va flipar, em va enamorar. Em va fer redescobrir els Beatles. Hi ha uns tamassos en aquesta pel·lícula i la història i tot estan absolutament ben travades. Us encantarà. Tots hi aportarem el nostre gra de sorra i d'aquesta manera això és el que podrem aixecar aquest projecte. El que és interessant és passar-nos-ho bé, però sobretot la creació i la construcció d'un projecte. Aquesta obra serà la primera vegada que s'adapti aquí teatralment a Espanya i és que és una obra per a gent jove. O sigui, feta per gent jove, hi haurà molta gent jove i també és adreçada a gent jove. O sigui, serà un homenatge als Beatles, però serà una difusió important dels Beatles. Tots els que estimem la música crec que ens enamorarà. Tot el moviment super efervescent que hi havia als Estats Units, Vietnam, moviment pacifista, disturbis racials. Llavors hi ha una lluita social, però no només social, individual, de tot un seguit de gent jove que està evolucionant i intentant lluitar per ideals superimportants que van absolutament lligats en l'època actual. Fer que qualsevol persona que vingui a veure'ns vibri com nosaltres hem d'estar vibrant amb el projecte.